Bona tarda i benvinguts al tercer capítol de Random Nuriel. Abans de començar, voldria informar-vos de que em podeu seguir al meu canal de YouTube, al compte de Spotify i també al meu compte d'Instagram on penjo totes les novetats. Només volia informar-vos que tinc molts projectes en ment i que moltes gràcies a tots els que m'escolteu. Ja és el tercer capítol i aquest capítol és molt especial i li dedico a tots els meus amics que estan enamorats com jo d'aquesta sèrie meravellosa que ens va brindar TV3 en el seu moment. Avui parlarem de Plats Bruts. Doncs ja ho tindríem. Primer de tot, vull refrescar una mica la memòria dels oients. Suposo que tots coneixeu aquesta sèrie. Abans de començar, amb l'escaleta que tinc muntada, abans de començar voldria parlar d'una cosa. Tothom, òbviament la gent de la meva edat no, però la gent que té, no sé, 5 anys més que jo o alguna cosa així, sempre em diuen però tu com has de conèixer Plats Bruts? Però si eres una nena, si és que a aquella hora hauries estar dormint ja, i a més, és que clar, jo vaig néixer al 95, per tant, al 94 tenia 4 anys. Jo crec que Plats Bruts ha sigut una sèrie que s'ha repetit molt, perquè abans que existís YouTube o abans que a casa meva hi hagués un ordinador, jo recordo nits veient Plats Bruts. Òbviament, a vegades els records són distorsionats, però jo recordo haver vist Plats Bruts tota la vida, i jo crec que inclús en directe, perquè cap al 2002, que jo era, doncs això, hauria tenir uns 7 anys o així, jo recordo haver-la vist. Molta gent em diu que és impossible que l'hagis vist, perquè clar, amb l'edat que tens, però jo recordo haver-la vist i recordo haver-la viscut i recordo, doncs no sé, potser no comentar-ho amb els amics, perquè això no ho recordo tant, però sí que recordo com que ha existit sempre entre nosaltres. I no sé, és una de les curiositats que sempre tothom em diu, i jo, per mi Plats Bruts tota la vida, o sigui, no ha sigut algo de que ho he vist ara, i crec que això també passa en generacions ja després de la meva, no? O sigui, jo conec nens de, jo què sé, dic nens, nois, persones de 18 anys que coneixen totes les bromes, que fas una broma de Plats Bruts i la saben, i aquesta és l'altra, no? També amb els meus amics és constant, bromes, qualsevol cosa, constant, Plats Bruts. O sigui, jo crec que és una sèrie que no té generació, és una sèrie que actualment continua a l'ordre del dia, per tant, per mi, ole, o sigui, xapó. Doncs res, després d'aquesta petita introducció, opinió meva, voldria començar refrescant una mica la memòria dels orígens d'aquesta sèrie. Aquesta sèrie, Plats Bruts, va néixer a l'abril del 1999 a la nostra estimada TV3. Són 73 capítols els que composen aquesta sèrie, 73. Jo quan ho estava llegint estava pensant 73, són molts, i jo crec que em sé els diàlegs de cada un dels capítols, uns més i uns menys, perquè hi ha alguns que es fan una mica pesats, no? Però hi ha alguns que els podria veure 50.000 vegades. Jo m'he quedat al·lucinant amb aquesta xifra, perquè 73 capítols és molt. I us dic que podria dir-vos ara mateix qualsevol diàleg. En el segon capítol van superar el 1.000.000 d'espectadors. O sigui, va ser una sèrie que jo crec que tothom l'ha vist. I va aconseguir una mitjana de 900.000 espectadors a Catalunya. La sèrie és una comèdia, on el David Güell i el Josep López viuen en el mateix pis. No us faré cap spoiler, o sigui, tampoc crec que li faci spoiler a ningú, però després de 21 anys espero que tothom que estigui escoltant això l'hagi vist. Era la primera sèrie que va començar així amb un estil anglosaxó a TV3. Jo crec que van ser com així una mica pioners en el tema. I era la típica sèrie que seguia un fil conductor però no seguia una continuació telemàtica. És a dir, tu veies un capítol i no feia falta veure el capítol anterior per poder seguir-lo. I després de tants anys
la sèrie va finalitzar el 2002 i després d'això la sèrie s'ha anat repetint i els estius de TV3 la repetien al 300 a tot arreu. I ara mateix es pot veure al canal de YouTube de TV3 està i també es pot veure a TV3 a la carta, estan tots els capítols. Primer de tot voldria parlar d'unes curiositats que he trobat sobre la sèrie que és que em semblen esplèndides i són coses que jo no sabia i potser vosaltres probablement tampoc, però si ets friki fan de la sèrie com jo, t'agradaran. Primer de tot, tots els capítols comencen amb tinc pis, tinc... què més? Si és que n'hi ha un munt i ara no em surt cap. Tinc una revelació, tinc escaiola... Bueno, no els diré tots. Menys 4 excepcions, que és tenim un amor en comú, no tinc assistenta, tenim un merder. Tenim un merder és un de les millors, jo crec, capítols que tenen. O sigui, jo, què faig amb la coca? La poso al forn? És que jo crec que és que sublim. I ho tinc tot controlat. Aquests són els 4 capítols que no comencen per tinc igual que tots els altres. Següent, la temporada es va doblar al castellà. Alto. La temporada es va doblar al castellà. Jo això ho sabia, us haig de dir, ho sabia perquè el diari Avui, durant, no sé quin any era, és que ho sento, però això no ho sé. Jo devia tenir 8 anys o així, o potser va ser el 2002, és que no ho sé, tinc com molt distorsionat. Però a l'Avui, per fascicles donava... Jo crec que era si compraves el diari o si pagaves €1 més i et donaven els DVDs de plats bruts. I jo recordo que al menú hi havia plats bruts, idiomes, i si entraves a idiomes ficava canviar al castellano i et sortia en plan platos sucios. I exacte, és que ho he buscat. La primera temporada es va doblar al castellà i s'anomenava Platos Sucios. I crec que es va arribar a emetre fins i tot a Sud-amèrica. I això a mi em sembla impressionant. I no se'n parla d'això, la gent no ho sap. I jo quan parlo amb gent que no és catalana, no coneixen la sèrie. No sé si us ha passat a vosaltres, potser ara estic aquí ficant una mica la pota, però jo amb la gent que he parlat no la coneixen i sempre els ensenyo i, òbviament, quin capítol ensenyo per excel·lència? Tinc Nació. Jo sé que jode, però és lo que hay. Vale, després, va ser una sèrie revelació, perquè va ser una de les primeres sèries en emetre subtítols i amb audiodescripció per a persones invidents. I això és veritat, jo també em vaig quedar una mica com pillada, no? Perquè de cop apretaves qualsevol botó del mando i no sabies què havia passat, però de cop et descrivien tot amb la veu en off d'aquell home que fa totes les veus en off. I a mi, jo deia, què és això? I sí, al final, doncs, bueno, clar, ho acabes entenent, no? Que era per això, era una de les primeres sèries revelació i això em sembla molt important perquè jo crec que ara actualment qualsevol programa té el servei aquest d'audiodescripció per a persones invidents i, òbviament, tots tenen subtítols, però abans era algo molt important que, bueno, se'ls ha de dir, no? Se'ls ha de reconèixer que això és algo que molt bé. Després, hi ha incoherències en la distribució del pis. El pis estava situat a l'Eixample i era un tercer, quart pis. Doncs hi ha 3 incoherències les quals fan que aquest pis no pugui ser real. La primera, el lavabo. Al lavabo, no parlem del lavabo que estava al celobert, parlem del lavabo de la banyera. Al lavabo de la banyera, on la Carbonell li rentava els picarols al David, la porta donava a la cuina i quan gravaven dintre la cuina es veia aquella porta, per tant el lavabo aquell és inexistent. Després, el balcó i la porta de sortida i d'entrada del pis estan a la mateixa paret. Què vol dir? És possible? Sí, però aquí ve la incoherència. Quan ells obrien la porta i veies com el rebedor, primer de tot es veia les escales que anaven cap a l'esquerra, igual on està el balcó. Per tant, és impossible que el balcó doni al carrer perquè és l'edifici. Vale? I després la tercera incoherència que trobem és que on se suposa que ha d'haver el carrer hi ha el pis dels Grau Manyosa, és a dir, la porta de davant, que és on se suposa que ha d'haver el carrer, també, parlant del balcó, no es podia, o sigui, és impossible perquè hi havia el pis, per tant, allà no podia donar el carrer. Després, hi ha un capítol que està censurat, que és el de Tinc revelació.
Tots sabeu de què va aquest capítol, si no refresco una mica la memòria, és quan el David comença a creure que ell és Jesucrist i es vesteix i tot això amb la iaia Asunción. Aquest capítol està censurat, segurament per les seves involucracions religioses i catòliques, però jo crec que sí que va arribar a ser a més, o potser no, aquesta dada no la tinc, però el que sí que sé és que ara el 2018 el van tornar a ficar a YouTube, o sigui, ja no està censurat. Després, el capítol de Think Meta. El capítol de Think Meta és l'únic capítol que es podia veure on està col·locat el públic. Era un capítol una mica diferent, no? Era un capítol al qual ells no feien el capítol en si, ells feien veure que començaven un capítol, que no sabem de què va, de cop el Jordi Sánchez, Josep López, s'enfadava per alguna cosa i el capítol derivava a entre vestidors. I el capítol anava tota l'estona igual, ja no començaven com el capítol que havien començat així com de forma fake, no? És el capítol on es pot veure el plató, on està col·locat doncs, el bar Maurici, el pis, la cuina, tots aquests espais, la ràdio, i on veiem també on està col·locat el públic, perquè ja que surten el Joel Joan i el Jordi Sánchez fent uns monòlegs així i es veu com el públic està col·locat. I una altra de les curiositats és que Plats Bruts es gravava en directe. És a dir, es gravava i es feia amb el públic en directe. I això és una cosa que també em sembla fantàstic. Una altra curiositat és que el 2002 van guanyar un Ondas com a millor sèrie. I això no ho sabia. Entre d'altres, molts premis, però crec que l'Ondas és com un dels més importants. I, finalment, us volia portar, dintre d'aquestes curiositats, què se n'ha fet dels actors de Plats Bruts a dia d'avui. Primer de tot, fa 21 anys de la sèrie, per tant, la vida d'aquests actors ha donat moltes voltes, no? Però, per exemple, el Joel Joan, el que feia de David, ell continua fent teatre, ara mateix té l'obra d'Escape Room, entre altres projectes que ha fet anteriorment com el Crack. Jordi Sánchez López, el nostre López, la nostra consciència nacional. Sí, és el Recio. És que sabeu què em passa amb aquestes coses? Que jo el veig allà fent de Recio i penso, com pot ser que aquest home, que era la consciència nacional de tots, ara mateix estigui fent de pescadero cabrón? És que no ho entenc, no ho puc arribar a entendre. O sigui, i és com oposat al que feia a Plats Bruts, és oposat. A Plats Bruts era un home humil, amb 50.000 deutes al Banco Lusitano, era un home, un miserable, diguem-ho així, un miserable, no? Sempre amb deutes, al final sí que se li arreglava una mica la vida, no? Allà en la ràdio Bufarull, la ràdio que vull, no? I de cop passa a ser una altra persona, òbviament són personatges, però jo crec que Jordi Sánchez és un gran actor per poder arribar a ser Josep López i esdevenir el Recio de la que s'avecina. És que em sembla fantàstic. La Mònica Claenzel, l'Emma, ella va continuar la seva carrera al teatre i ha fet treballs com Marilula. No tinc més dades, però jo crec que no estaria malament anar al teatre de tant en quant i fer una visita i veure alguna de les seves obres. Després, Anna Maria Barbany, la Carbonell, també un dels meus personatges preferits, va tornar el 2015 a TV3 per interpretar la mare del professor de Merlí. Merlí. Després la Montse Pérez, la que interpretava la Mercedes. Després d'haver fet col·laboracions i també altres projectes, com a la sèrie de Sagrada Família i La Riera, va morir als 61 anys. Això em va fer molta pena. Ja ho sabia abans de buscar informació per fer aquest podcast, ho vaig veure al Twitter, i em va fer molta pena perquè de veritat que era una gran actriu. Després el Pol Durà, que era el Pau Durà, el Pol Requena, ha continuat treballant. Jo crec que quan es va acabar Plats Bruts, recordo que va marxar 7 vides. Això jo ho recordo. I després van fer com una mena de sketch o de gag parlant del tema Plats Bruts. Jo això ho recordo en algun dels capítols. Després Lluís Xavier Villanueva, el Ramon, també un dels meus personatges preferits, ha
ha col·laborat amb el Joel Joan al Nom i ha participat també en la comèdia TV3 de Benvinguts a la família. I el Mercè Comas, la Iaia Asunción, jo crec que aquest, és que per mi tots són preferits, és que m'agrada molt, però és que la Mercè Comas, xapó, un petó des d'aquí, ha fet molt de teatre, i com la comèdia de Toc a Toc, i també s'ha deixat veure en el cinema com a la pel·lícula de El Pregón. I finalment l'Estaski, el Borja Espinosa, ell també va continuar la seva carrera al teatre, darrerament a l'escenari del TNC amb Temps Salvatge i al Teatre Romea amb la Calígula. Em sembla fantàstic i meravellós que tots, excepte la Montse Pérez, continuïn fent teatre i continuïn fent doncs, el que és de la seva vida professional, no? O sigui, d'actors, al cap i a la fi. I en uns moments ara que són tan complicats per la cultura, jo crec que és essencial que gent amb tant de talent com ells continuï el teatre. Què hem de dir més? Hem de dir que torni Plats Bruts. Ara que estan de moda els remakes, sisplau, feu-nos el favor, feu-nos un petit... Tinc ganes de que torni Plats Bruts, sisplau, per favor, no us demano més, un petit remake. Està de moda fer remakes, ho ha fet OT1, ho fa tothom. Per tant, jo crec que podem fer remakes, no?, de Plats Bruts. Jo crec que tothom està d'acord. Avui en dia, jo volia parlar de Plats Bruts avui en dia. Com he dit abans, Plats Bruts no té generació, perquè no en té. O sigui, jo crec que tothom coneix Plats Bruts. Potser ara comença a perdre's una mica, per això TV3, sisplau, torneu-los a ficar a l'estiu. Gràcies. Però jo crec que tothom coneix Plats Bruts, jo crec que a tothom li agrada. A mi em fascina i jo tothom que conec, jo amb els meus amics, és que sempre és converses i bromes i clics de Plats Bruts tota l'estona. Així que Montse i Meritxell, quan no hi ha res a dir, sempre hi ha un així que Montse i Meritxell. Doncs jo crec que avui en dia continua més viva que mai. I és com he anomenat abans, les bromes continuen a l'ordre del dia. Encara que et parlin en pessetes, les bromes continuen allà, encara que els vegis fumar dintre la sèrie, que ara mateix ja no es pot, continuen a l'ordre del dia. Totes les bromes, els clics. Inclús la sàtira que a vegades fan, ells no s'hi fiquen molt en la sàtira política, però a vegades surt una mena de gag. És que inclús podia continuar a l'ordre del dia, o sigui, em sembla fantàstic. I volia dir que també fa temps que segueixo al Twitter, hi ha un moviment, una gent, no sé qui són, però que han fet els twitters, jo us recomano que els aneu a seguir ara mateix, o sigui, han fet els twitters de cada un dels personatges, està molt currat. Inclús hi ha el guàrdia urbano, o sigui, jo de veritat us ho dic, aniria ja a seguir-los. És molt graciós, fan tuits molt actius. Jo crec que és més d'una persona, perquè és impossible que una persona sola porti això. O sigui, hi ha inclús el Twitter de Ràdio Bufarull. O sigui, això a mi m'ha semblat fantàstic i el que han adoptat és els actors i com tuitejarien doncs, a dia d'avui. No? Pues el Josep López, l'Oriol López, és que estan tots. O sigui, no només els principals i secundaris, no, és que estan tots. Jo us ho recomano. Aniria ara mateix a seguir-los. I fins aquí la meva aportació al remake de Plats Bruts. No, ara en sèrio. Fins aquí la meva intervenció per explicar què és Plats Bruts, per portar-vos alguna cosa nova que no sapiguéssiu. Jo espero que algun dia facin un remake, o sigui, ho espero, de veritat, i ho desitjo. No sé què en creieu vosaltres, deixeu-me la vostra opinió als comentaris, sobretot a YouTube, perquè ja sé que a Spotify no n'hi ha. Subscriviu-vos també al meu canal de YouTube, des d'allà també podeu escoltar els podcasts, i si no, doncs, per Spotify, que també estan actius. I un petó, i fins la propera.